Yup, l'expansió de la indústria. Tot va començar amb el canvi energètic, l'ús de l'electricitat i del petroli. Thank you, transformador, vas baixar la passa de producció. Increment de demanda. Revolució dels transports. La marco-hispano-suïssa pionera en automòbils. Passatgers viatjant around the world. Expansió de la informació. Boom! Creixement industrial. Indústries de béns de consum over de béns d'equipament. Tèxtil català s'expandeix, però per pes. Els bascos treballant siderúrgia. Tu què t'has pensat? Que perdien el temps? Exportaven like there's no tomorrow. Si ja ho saps, feien molta pasta, nai. Molt de money. Indústria elèctrica com la companyia sevillana de U884, la canadenca manda. Ja saps com va. Mataruja és big too, bro. L'automòbil s'expandeix com el fum, nai. Anys 30, només els fucking rics els tenien. L'esquad, sector secundari, estava desequilibrat i Madrid es va acoplar i tets, la que es va liar. I els superficials el proteccionisme van imposar. You know? Yeah. Bilbao Cardiff Exchange. Mineral de ferro per carbó, bro. Empreses modernes convivien amb moltes de familiars. Dualitat de distribució de la renda. Què passava? Big difference entre zones molt desenvolupades i zones poc. Agricultura seguia present. Yup. I tu, noi? Com ho veus tot això? Això, Nai, que sàpigues que es parla d'una segona revolució industrial. Així t'ho dic, yeah.